Bona tarda, és divendres 5 d'abril. Ja s'ha signat el contracte que ha de permetre la construcció del nou viaducte ferroviari sobre el canal del Gorg. Això permetrà que a partir d'aquest mes d'abril s'iniciïn les obres i que cap a finals de 2025 pugui entrar en funcionament. Aquest contracte ha comptat amb les signatures de l'alcalde Xavier García Albiol, també el gerent de Marina Besòs i de l'empresa adjudicatària Lute Comsa Dragados. La construcció d'aquest pont per al ferrocarril entre els carrers de Ponent i de Tortosa afavorirà el pas del tren per sobre del nou canal del Gorg. Els treballs de 15,4 milions d'euros també inclouen la construcció del desviament previ del trànsit ferroviari de la línia de la costa i les vies definitives. Del total d'aquest pressupost, l'Ajuntament aporta 4,9 milions d'euros, Adif 3,3 milions i la resta, els 10,5 milions d'euros, van a càrrec de Marina Badalona. El viaducte de 180 metres de longitud superarà el canal del Gorg. Serà totalment navegable i tindrà capacitat per acollir 200 nous amarratges d'embarcacions de fins a 15 metres d'eslora. És un projecte amb el qual es vol impulsar una nova centralitat del municipi i que facilitarà la connexió dels barris del nord de la ciutat amb la façana marítima. Es preveu que la primera fase estigui enllestida aquest novembre. Aquesta permetrà desviar el trànsit ferroviari de la línia de la costa per no interrompre el servei mentre es construeix aquest viaducte. Va ser un canal por donde los vecinos de Badalona vamos a poder pasear, pero también nos va a permitir que aquellos vecinos que viven más alejados de la playa, a través de un paseo espectacular, puedan acceder de manera directa a lo que es el puerto y a lo que es la fachada marítima. Es una obra de vertebración de ciudad, es una obra que seguramente es la más importante que se ha hecho en Badalona en los últimos 20 años. Un acte de signatura, per cert, al qual en un primer moment s'havia convidat als mitjans de comunicació. La Junta Electoral Provincial, però, arran d'una denúncia del Partit dels Socialistes, ha demanat cancel·lar la convocatòria en considerar que era contrària a la llei orgànica del règim electoral general. En plana de successos, nou tiroteig al barri de la mina de Sant Adrià de Besòs. És el segon que es produeix en una setmana, aquest cop sense ferits. Els Mossos d'Esquadra han rebut l'avís ahir a la mitjanit. De moment no hi ha cap detingut, però s'investiguen els fets per esclarir el que ha pogut passar. I anem al municipi veí de Tiana perquè ha posat en marxa un pla especial per protegir l'entorn urbà del nucli antic del municipi. Aquesta mesura vetllarà perquè les actuacions que es facin a la zona mantinguin aquells elements històrics i patrimonials. A banda, també es farà una modificació puntual del Pla Especial de Protecció i Catàleg de Patrimoni del municipi. Amb la mirada posada en aquest horitzó, avui divendres l'alcalde Isaac Salvatierra ha signat un decret d'alcaldia per tirar endavant els tràmits de redacció d'ambdues propostes. Aquest projecte, per preservar el centre històric del municipi, evitaria, per exemple, l'enderrocament de cases per aixecar-hi pisos de nova construcció que alterarien arquitectònicament l'entorn. El decret d'alcaldia inclou, d'una banda, la suspensió durant un any d'atorgament de llicències d'enderroc, d'obra nova, d'ampliació o de reforma estructural que afectin elements catalogats. D'altra banda, també es congelen per al mateix període de temps les llicències d'obres menors al casc antic, com ara la rehabilitació o la retolació exterior. Ara començarà un procés de tramitació que l'alcalde Isaac Salvatierra ha qualificat d'obert i transparent. Volem que sigui un procés obert i transparent, en el qual, sobretot per definir doncs, aquests ambients de com hem de definir normativament què ha de ser el nostre nucli antic del poble, doncs volem obrir-ho a la col·laboració de professionals, d'arquitectes del nostre poble perquè ens ajudin en aquesta tramitació i en l'elaboració d'aquest document. Els treballs per la redacció i modificació dels dos documents urbanístics s'han encarregat a l'arquitecte Xavier Soriano i a l'advocat Salvador Milà. Segons Milà, ara es parteix d'una fase primerenca fins que properament es puguin establir les pautes principals.
Ara no s'està encara determinant quina serà l'ordenació, sinó simplement es dona un termini perquè es pugui redactar per part dels equips tècnics i amb la col·laboració que ha dit l'alcalde, quins serien aquests criteris. Aquests criteris, quan s'aprovin inicialment, tot allò que es pugui presentar i que es vulgui tirar endavant que coincideixi amb les propostes ja no quedarà afectat per la suspensió de llicències. L'àmbit d'actuació comprèn des del carrer Jaume Amat fins a l'església de Tiana i des de la riera de Tiana fins als carrers Lola Anglada i de les Flors. La platja del Coco de Badalona serà una de les seus de la Bienal d'Art Contemporani Manifesta 15. Es tracta d'un diàleg entre art, cultura, societat i espai que es desenvolupa a 12 ciutats metropolitanes entre el 8 de setembre i el 24 de novembre. A la nostra ciutat, l'artista francès Félix Blume instal·larà a la platja l'escultura sonora Rumors des del mar. A Badalona, l'artista Félix Blume representarà els seus Rumors des del mar, pals de bambú a la platja del Coco que interactuaran amb l'aigua. Una ruta d'ovelles transhumants que acabarà a la platja Sant Adrià del Besòs o una instal·lació a les Tres Xemeneies són altres dels projectes a la zona del Barcelonès Nord. Uns cientos de palos de bambú, com estan veient acá, originen un concierto de un coro marino ululante. El públic podrà sentar-se en la playa o en el embarcadero cercano o incluso nadar cerca de la instal·lació per escuchar las canciones del mar. Mediante la reabertura del camino, las ovejas que están aquí con su pastor irán desde Canoller hasta la playa de San Adrià, actualizando conocimientos ancestrales perdidos. A Santa Coloma, la CIVA, Espai de Recursos per Dones, Innovació i Economia Feminista, també serà un dels punts de trobada. Vinta Diau, Lola Lasurt, Carlos Bunga i el col·lectiu Torn les Esquelles són alguns dels noms més destacats d'un total de 43 d'aquesta Manifesta 15. Seran 78 dies d'art i reflexió amb tres clústers o espais temàtics, com seran els Nodes del Besòs, el Delta del Llobregat i la Serra de Collserola. Un dels reptes de l'esdeveniment és que l'art entri en espais que estan tancats a la ciutadania. La transició ecosocial, és a dir, la conversió de les ciutats en espais més humans i ecològics i com imaginar futurs del que defineix com ruïnes de l'era industrial són algunes de les motivacions dels artistes. Per exemple, l'autor i professor de Princeton, als Estats Units, Germán Labrador, analitzarà l'impacte de la Guerra Civil Espanyola i el franquisme en el desenvolupament cultural i social. I el Departament d'Educació de Manifesta 15 presentarà una recerca educativa sobre els moviments de renovació educativa catalana que es remuntarà als anys 20. Per cert, que de la quarantena de participants, la meitat resideixen a l'àrea metropolitana i la majoria presentaran obres noves. Badalona es troba entre els 521 municipis catalans obligats a tenir un pla d'actuació per inundacions. D'aquests, el 60% el tenen caducat o bé no l'han tingut mai, com és el cas de Badalona. La ciutat està catalogada com a municipi de risc molt alt i es troba entre les 17 poblacions que estan dins d'aquesta categoria mai han tingut aquest pla d'actuació. A més, Badalona és l'únic municipi del Barcelonès sense mai haver homologat un pla d'inundació. Des del Servei Meteorològic de Catalunya han recordat que la sequera accentuant la pèrdua de consciència sobre el risc d'inundacions. Actualment, una de les majors preocupacions són les inundacions pluvials, les quals es troben a l'alça per culpa del canvi climàtic i que se solen produir al litoral. Aquestes també són més difícils de predir i quan es fa hi ha poc marge d'actuació. A Badalona el que tenim és un pla bàsic d'emergències municipal que engloba tots els riscos associats a un municipi. I amb aquest pla d'actuació municipal en cas d'emergència podríem actuar en cas d'inundacions. El que no hi ha és el pla específic, que és el que està en revisió i que això em consta des dels companys de Protecció Civil que està encarregat per fer un pla més global, el Duprocim, que és el que engloba tots els plans específics d'emergència per cadascun dels riscos. En plana política, la quarta tinenta d'alcalde de l'Ajuntament de Badalona, Rosa del Amo, i el primer tinent d'alcalde, Juan Fernández, ocuparan la cinquena i setena posició respectivament a la candidatura del Partit Popular Català per les eleccions al Parlament del 12 de maig. El popular Alejandro Fernández repeteix com a cap de llista de la formació per presidir la Generalitat. Rosa del Amo és actualment de l'àrea de comunicació regidora i també del govern de Xavier García Albiol. Juan Fernández s'ocupa de l'àrea d'Hisenda, Finances, Recursos Interns i Esports.
I continuem amb el degoteig de novetats relacionades amb les festes de maig. Hem sabut que el govern ha confirmat que al piromusical de la nit de Sant Anastasi també s'afegirà un show de llums amb drons. Això serà un complement a l'esdeveniment que es viu cada any la nit del 10 de maig a la Rambla. Així ho confirmava ahir al Badalona 360 el regidor Daniel Aguilera. S'està preparant coses diferents que jo crec que és positiu per les festes de maig. Però bueno, coses diferents, entre elles aquesta? Podria ser, sí, sí, sí. Al final jo crec que les festes de maig s'han de renovar i s'han, pues, s'han d'actualitzar i fer coses diferents que atraguin no només a les persones, als veïns de la ciutat, sinó pues, a gent de Barcelona o gent de l'àrea metropolitana que vingui a disfrutar de les nostres festes. Aquest vespre la cantautora mallorquina Maria del Mar Bonet actuarà al Teatre del Círcol. Serà a partir de les 8 del vespre. És un concert que s'ha reprogramat diverses vegades per problemes de salut de l'artista. Avui, finalment, es preveu que ompli el teatre amb l'espectacle Nosaltres les dones, una adaptació d'un poema d'Edith Södergran que Bonet va musicar i enregistrar a finals dels 70 a l'àlbum Helena. La cantautora estarà acompanyada de Dani Espasa al piano i a l'acordió. Entre el repartiment també interpretaran Homenatge a Teresa o El Pi de Formentor. El Joventut rep demà al Palau Olímpic Luca Múrcia, que dirigeix l'exentrenador verdinegre Sito Alonso. Els de Carles Durant necessiten amb urgència una reacció després de les 5 derrotes seguides que ha acumulat l'equip i que l'ha portat a una situació crítica. Queden només 7 jornades per acabar la Lliga i 3 dels enfrontaments seran a Badalona, on l'afició vol veure sobretot un canvi d'imatge al seu equip. El primer contra els murcians té un compte pendent del partit d'anada perquè la penya va ser escombrada sense compassió, de 32 punts de diferència. El Múrcia, que està vivint una temporada històrica i que dimecres va guanyar de 26 punts al Ludwigsburg alemany en els quarts de final de la FIBA Champions League, està en un moment dolç i lluita per ser cap de sèrie al play-off de l'ACB. No hi serà Simon Birgander, però sí qui serà? Marko Todorovic, d'ex-verdinegre a ex-verdinegre. Vam fer un partit el dimecres amb bon resultat. Això sempre és bo per la confiança. Sí que bueno, estan entremig d'un play-off, però bueno, com hem viscut nosaltres moltes vegades, al final el partit més important és el que et toca. No serveix gaire pensar més enllà. I és veritat que estan a prop de la quarta posició, però estan a dos partits del novè, o vull dir, al final el playoff serà molt car, hi haurà equips que amb una bona temporada es quedaran fora i jo crec que no vindran aquí pensant res més que guanyar-nos i hem d'estar preparats per competir, fer un bon partit i trobar-nos amb la victòria aquí a casa i tornar a enganxar-nos a aquesta vuitena posició, a setena posició. El Joventut ha tingut tota la setmana per preparar el partit que serà demà a 8:15 del vespre a l'Olímpic. Carles Durant tindrà tota la plantilla disponible, menys la baixa ja coneguda de Miguel Malicalen. I en futbol, el Badalona s'enfrontarà aquest diumenge a un rival directe en la lluita per ocupar una de les 5 primeres posicions. Els escapulats reben el conjunt gironí de l'Escala a l'estadi municipal. El Badalona s'enfronta aquest diumenge a un rival directe en la lluita per estar entre els 5 primers. L'Escala, igual que els escapulats, està duent a terme una gran segona volta de campionat i es troba només 4 punts per sota la classificació. I, per tant, una victòria badalonina, que seria la 6ª consecutiva, deixaria ni més ni menys que 7 punts al conjunt gironí a manca de només 6 partits per finalitzar la Lliga. L'Escala no podrà comptar per sanció amb el seu golejador Eric Pimentel, mentre que en el Badalona també es perdran el partit per acumulació d'amonestacions el capità Cristian Márquez i Xavi Manrique. Que estem en un moment que estem molt contents amb els resultats que estem obtenint, sabem que són fruit del treball diari, del creure, del tindre molta humilitat, que ens ha portat fins aquí, i sí, encarem aquesta setmana per la 6ª victòria consecutiva, sabem que tenim davant un rival que està fent les coses igual de bé que nosaltres, que fa un futbol molt maco, un futbol molt atrevit, un futbol molt vertical, molt d'atac, i que serà un repte molt important. L'enfrontament entre el Badalona i l'Escala tindrà lloc aquest diumenge a partir de 6:15 i es podrà seguir per Ràdio Ciutat.
I avui marxem amb la música de Marc Parrot, que actuarà demà a la Sala Albéniz de Tiana. Serà a partir de 8:45 del vespre, quan l'artista presentarà a casa el seu darrer àlbum, Turisme per la memòria. Es tracta d'un disc que fa un passeig per la discografia del tianenc des del seu primer treball. La proposta de Parrot inclou versions del seu repertori amb artistes convidats com Quimi Portet, Ramon Mirabet o Ivan Ferreiro. Encara hi ha entrades disponibles. Sens dubte, un bon pla per aquest cap de setmana. Poden seguir informats a bdn.com.cat i també a les nostres xarxes socials. Que tinguin molt bona tarda. El mal no puede entrar y nadie nos puede hacer daño aquí. Fuera tengo miedo y no entiendo nada. No quiero salir de aquí. Dentro del armario no hay tiempo ni hay trampa. Solo está mi amor por ti.